Aquest llibre m'han animat a llegir-lo des de la meva escola, l'Era de Dalt. Hola, em dic Pau Garrigol, tinc 9 anys i us vull recomanar aquest llibre, que es titula Estels vermells. Va d'un petit falcó que no sap que és un falcó perquè va caure del cel dins d'un ou que tenia pintat un estel vermell. Va ser collit per una família d'esquirols que, tot i que no fos de la seva família, l'estimaven molt. Un dia va decidir anar a buscar a una formiga que es deia Damiana, que va fer mitja volta al món, per demanar-li que l'acompanyés a anar a una acadèmia de vol. En el camí de l'acadèmia fins a l'acadèmia de vol s'ha trobat molts altres personatges i ha tingut moltes dificultats i ha après moltes coses i ja sap qui és. Si vols saber, t'hauràs de llegir el llibre.